concursado número 13, Simón Palau, de la Gallery. Quinta plaça, dorsal número 16, José Navas, de la Cariguera. Quarta plaça, dorsal número 14, Humberto Barceló, de l'Esport Lliure. Plaça de pòdium, medalla de bronzo, dorsal número 12, Antonio León, de l'Esport Lliure. Tot campió, campionat de Barcelona, categoria màster 2012, dorsal número 15, Jordi Valls, de Múnich. Un campió de Barcelona, categoria màster 2012, dorsal número 17, José Francisco Guerrero, de l'Esport Lliure.